A mitjans de 2022, usuaris de Google es van adonar que aquesta plataforma estava invisibilitzant cerques en català, com per exemple si buscaven Futbol Club Barcelona, els resultats sortien automàticament en castellà. Després de reclamar-ho a Google, 10 entitats de la societat civil que tenen tradició acreditada de treballar pel català van fer una coalició amb el nom d'Aliança per la presència digital del català. Des de l'Aliança es van centrar en quantificar la pèrdua de visibilitat a Google, demanant a més de 600 webs amb contingut en català i en algun altre idioma com havia estat l'evolució de les seves visites des de primers de gener de 2021 per poder fer una comparació. Resultes d'aquesta anàlisi de més de 600 webs, a primers de juny vam presentar un informe que quantificava aquesta pèrdua de trànsit i que consistia en que 2 de cada 3 webs amb contingut en català havia perdut trànsit procedent del cercador i que, a més, el 80% d'aquestes visites, d'aquest trànsit perdut, havien anat a la versió en espanyol de la mateixa web. Des de l'Aliança es van posar en contacte amb el Departament d'Enginyeria de Google. Es van oferir per col·laborar amb la solució i han treballat com a interlocutors ajudant a Google a resoldre el problema. Google va comunicar formalment que havia millorat el tractament de les webs multilingües amb els resultats de cerca i d'aquesta manera confirmava una cosa que els usuaris havien començat a notar en els últims dies, que és que cerques que abans els sortien amb resultats majoritàriament en castellà o en un altre idioma, ara els sortien en català. I això Google ha reconegut que ha sigut gràcies a l'ajuda, a la col·laboració dels catalanoparlants i de l'Aliança per la presència digital del català. Malgrat l'Aliança per garantir la presència digital del català es va fundar amb l'objectiu de recuperar la visibilitat dels resultats de Google, ara continuaran treballant perquè el català tingui presència en altres àmbits digitals, com els electrodomèstics, l'automoció, les xarxes socials o els algoritmes d'intel·ligència artificial. I esperem que aquesta...